El campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València ha inaugurat oficialment la seva dotzena setmana de la ciència, aquest dimarts 8 de novembre. En l'acte han intervingut Pepe Pastor, director del campus de Gandia, Carlos Ripoll, director d'àrea València Campus de la UPB, José Manuel Prieto, regidor d'Administració, Modernització i Govern Obert de l'Ajuntament de Gandia i Víctor Espinosa, director de l'Institut de Recerca per a la Gestió Integrada de Zones Costaneres de la UPB, l'IGIC. L'acte ha tingut lloc en la sala d'usos múltiples de l'edifici CRAI del campus de Gandia, on es troba l'exposició Un mar de dades, organitzada pel CECIC. La mostra ha pogut visitar-se de la mà del científic Víctor Espinosa. Aquesta és una exposició eh, cedida pel Consell Superior d'Investigacions Científiques el CSIC, i que descriu els el resultats del, del projecte Malespina, un projecte d'investigació oceanogràfica molt, molt ambiciós, que es va desenvolupar entre 2010 i 2014, amb dos vaixells oceanogràfics, pràcticament van crear dues voltes al, al món. Els objectius d'aquesta expedició era comprovar l'efecte del canvi climàtic a nivell espacial en tot l'oceà, eh, conèixer més sobre l'oceà profund, que és el gran desconegut, l'oceanografia, i formar una nova generació de noves investigadors. Estudiants de batxillerat de l'IES Joan Fuster de Beireuart han participat, a més, en dos tallers d'educació ambiental impartits per l'alumnat del grau de Ciències Ambientals del campus. Talleres sobre consciència ambiental, un poc obert la problemàtica ambiental que hi ha i y... Trataros de mostrar pues, pequeñas formas de tratar de solucionar o de minimizar esos, esas cuestiones ambientales esos problemas medioambientales. ¿no? la programación de la semana de la ciencia continúa con mes talleres conferencias y la actuación de big bang científicos sobre ruedas.